l'aire, l'aigua, la terra i el foc. 4 elements. Seran els 4 elements que avui farem servir per fer aquest experiment de transmutació del coure en plata i després de foc. Bé, primer de tot... Ja, bona mare, no estigues fan aquí. Primer de tot el foc. I després l'aigua. Bé, com podeu imaginar, no és aigua de veritat, però sí que conté aigua. Bé, ara arriba la part més avorrida, que és esperar que aquesta aigua s'escalfi. Aquestes monedes són bastant noves. Per tant, el recobriment que tenen, o la part exterior, és coure. Bé, ara serà afegint aquí el que anomenem la pedra filosofal. És aquesta pedra que forma de foc. Què és? Ara secundar color oro. No. Bé, I l'aigua que hi havia també no era. afegirem les tres monedes aquí dintre. Ara secundar de color oro. I remenarem. I ara d'aquí una estona veurem que aquesta pedra filosofal torna al seu estadi inicial, que era de pedra, i es va transformant en petites pedres. Això d'una banda. I segona, veurem que la moneda comença a transformar de coure a plata. Ara fixeu-vos que encara l'aigua està tèrbola. Quan aquesta aigua comenci a quedar més clara, quan l'experiment ja comença a estar a punt. S'enformarà o hi haurà una capa de plata per sobre? Hola, que queda gris la... Comença a veure ja algun canvi o encara no es veu cap canvi? Sí, color plata. No? Bé, crec que ja podem treure les monedes de la primera prova. Canvi? Sí. Ara el prou. Bé, fixeu-vos el color, Ara us les passaré perquè les veieu. Sí, quina és la moneda? De coure, tio. No, però quins són? Seves. Vale, perquè jo... Te canvio 5 cèntims per aquests 5 cèntims que tens. Ja sí. No, 2 més 2 més 1. No, són 2 cèntims de 2. 3 de 2. Bueno, un mal negoci. Hola, a ver. Si és plata o l'has polit i queda així? Aneu-les passant. Anem a comprar amb aquestes monedes. Que vale más fácil. Aneu-les aquí també. Ensenyeu-les a la càmera d'Espanya. Fixeu-vos, quin aspecte que té. Que si jo coure. Molt bé, les deixarem aquí de moment. Abans de fer el proper pas d'aquest experiment. Bé, ara farem l'última part de l'experiment, que consisteix en transformar aquestes monedes de plata en or. I ara, sobretot, no perdeu detall del que passarà, Passarem per aquesta. Fixeu-vos-hi bé, el color. Un moment. Veieu el color? Veieu el color? El veieu bé, el color? Sí. Això vol dir que és plata i or pur? Ara ho refredo perquè està molt calenta i repetiré l'experiment amb les altres monedes, Estamos viendo 2 céntimos que está relleno. Algo molt antigo. Veieu el canvi de color? Esto se confunde con 10 cèntimos, Veieu? Et dic que has de fer això amb un milió de monedes de 2 i després està més per el 10. La puedo quedar? Sí, us ho podeu quedar. No sé, hi havia una per tu, hi havia una per tu i una per tu. I després jo. Repartiu-vos com vulgueu. Però està...